Molt bona nit, benvinguts al Per a Llogar i Cadires. Comencem el programa presentant els nostres col·laboradors i convidats. Avui ens acompanya Gemma Aguilera, molt bona nit. Hola, bona nit. Quico Sellers, què tal? Molt bona nit. Què tal? Bona nit. Avui, com a convidat en el programa, tenim amb nosaltres Albert Rivera, president de Ciutadans. Molt bona nit. Què tal? Bona nit. Benvingut. Gràcies. I també Miguel Durán, què tal? Molt bona nit. Bona nit, Marta. Avui ocupant... jo els explico als nostres telespectadors, perquè aquesta cadira normalment és la que ocupa Salvador Sostres i quan col·loquem aquí a Miguel Durán s'embogeix de l'esperit de Salvador Sostres i ja comença a saludar. Sento, ja... sento una transformació interna. Nosaltres avui els hi plantegem la pregunta del dia i és que alguns diaris han tret avui a la seva portada el fet, l'afirmació, que el president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, no es presentarà a la reelecció. Segons informen aquests diaris, Zapatero anunciarà la seva retirada a la tardor i el podria substituir el vicepresident Alfredo Pérez Rubalcaba. Senyor Rivera, el senyor Zapatero ha de plegar? Jo crec que és bona notícia, jo crec que per tots els ciutadans espanyols, perquè jo crec que ha estat segurament pel balanç i per les dades que arriben el president o el pitjor president d'aquests últims 30 anys de democràcia. I crec que, amb dades a la mà, no estic ara fent anàlisis més subjectius, però també crec que és una bona estratègia pel PSOE, perquè crec que Zapatero ara mateix està enfonsat literalment a qualsevol enquesta, i jo crec que si Rubalcaba finalment, ja veurem si Rubalcaba, si Chacón, si és un tiquet electoral, com diuen, jo crec que Rubalcaba pot arrossegar una mica més votant PSOE, felipista, podríem dir, de l'etapa més clàssica del PSOE, que jo crec que és la marca el que tira més que el candidat. Jo crec que Zapatero crema, com es diu en l'àmbit publicitari, crema una mica la marca ara mateix del PSOE, que segueix sent molt potent, perquè el PSOE al final, quan menys vots ha tingut 8 milions i mig de vots, i quan més 11, vull dir que és una marca molt consolidada des d'aquest punt de vista. Creu que realment l'estratègia del PSOE està sent una miqueta com la del PSC aquí, quan ha vist un problema com, per exemple, la figura del senyor Hereu a Barcelona ha tret unes primàries per sota, una candidata com Montserrat Tura? Jo crec que té alguna semblança en aquest sentit, és a dir, a Hereu també li passa igual, diuen que hi ha enquestes que el situen fins i tot com a tercera força política, no només la primera, sinó la tercera, a Barcelona, amb una diferència, segurament, que és que Barcelona porta a governar tota la democràcia recent pel mateix partit. I jo crec que això fa un valor afegit que potser la marca, en aquest cas del PSC a Barcelona, té un component també de cansament, no? Serotipament, que va més enllà de propi hereu, jo penso, que va més enllà. I el sistema aquest d'herència que han fet els socialistes d'anar reelegint-se entre ells per renovar els candidats, crec que això també els penalitza una mica. Gemma. Però sí que, fent aquesta comparativa entre l'hereu i Zapatero, sí que és veritat que la Montserrat Tura aparentment aporta renovació, un sector del partit que no era el que estava manant. En el cas de Rubalcaba és el que comentava una mica, no? És el retorn al felipisme i és l'aposta pel passat una mica. En quant a les previsions que hi hagi respecte del senyor Rubalcaba, i deixant a banda això que li diuen a Madrid, Rubalcaba, si te descuides te la clava. El fuixer. Sí, el petit fuixer i tot això. Mira, Rubalcaba té molts mèrits, entre d'altres, haver estat el portaveu de l'últim govern de Felipe González, l'enterrador d'aquell govern. Un moment impecable. Sí. Però, d'altra banda, mireu, la setmana passada, divendres, en el Consell de Ministres, Rubalcaba va dir la setmana que viene habran novedades. I, efectivament, com que és qui talla el bacallà, claro, fixeu-vos, eh? Sí, sí, sí. Dilluns, el pla d'harmonització de les caixes, després la reducció del dèficit, etc etc. És a dir, tot aquell programa, tota aquella agenda que va fent, al capdavall, es compleix del PSOE. Sí, en aquestes sí, a més, jo crec que el Rubalcaba té una capacitat que ve de la seva, del seu currículum, que és, com dèiem abans, és el nexe que pot tranquil·litzar el partit, el PSOE per dintre, que és un partit complex, amb molts barons territorials, amb gent de la vieja guàrdia, que es diu, i és una mica aquest nexe, no? És a dir, si a Felipe González li dona el vistiplau, si al Bono ja li va dir aquell dia lo de la liebre, no?, elèctrica, sí, com li va dir, és a dir, hi ha una mena de vistiplau d'aquells que realment han estat crítics, tapats o no, davant de Zapatero, que d'alguna manera concilia el partit de cara a una campanya que pot ser molt dura per ells, que poden perdre molt de pes en aquestes autonòmiques i municipals a nivell de tota Espanya. Per tant, a nivell intern, jo crec que és una jugada molt bona pel PSOE. A nivell extern, jo estic una mica també amb la línia del Miguel Durán. És a dir, el Rubalcaba, a nivell extern, jo crec que és la persona segurament, i jo ho reconec, és la persona que millor menteix d'Espanya i que te'l creus. Sí. Fa una roda de premsa, tu saps, tens informació de que el que està dient és mentida,
i té una capacitat de credibilitat que és bestial. No hi ha portaveu que menteixi i que tingui més capacitat. És el ministre millor valorat a la majoria d'enquestes, quan tots sabem que ha fet declaracions que després s'han demostrat absolutament falses, però és un mestre en això. Llavors, ara, el Rajoy jo crec que pot tenir, en aquest cas, és un personatge bastant més complex amb un debat, amb un tu a tu, amb una campanya, i després ho que deia el Miguel, que tampoc ho es pot descartar, que és que coneixer les clavegueres de l'Estat i ell que ha estat quasi 20 anys d'una manera o una altra, es pot jugar molt brut. Alguna cosa traurà. Jo recordo, perdona Miguel, ara posant l'exemple de l'Albert, el dia paradigmàtic va ser l'endemà de l'últim trencament de la, diem, penúltima trebadeta. És collonot el tio, no? Deixarem uns periodistes a l'atur si es va fer les preguntes i se les contesta. No, però a més ho fa amb una plomo, una tranquil·litat, una calma, que tu dius, escolta, és que ell mateix té que estar molt convençut. Jo crec que li pots fer la prova d'aquell del dit, aquest, com es diu, allò que fa la màquina, la verdad, jo crec que li fas i la supera. Jo crec que la supera, sí, jo crec que la supera. L'Albert Rivera deia que potser compta també amb el beneplàcit de molts companys de partit, almenys podria ser una jugada que alguns veurien bé. El ministre de la Presidència, el Ramon Jáuregui, no nega aquesta decisió de Zapatero, però sí que diu que són especulacions. En 2012 habrá elecciones, el presidente Zapatero tomará una decisión, yo no sé cuándo, sobre si él será o no el candidato. Yo le digo que trabajamos para que él lo sea, el partido está detrás de él y seguimos en esa opción, la mayoría, por no decir la unanimidad del conjunto del partido. Es que no té més opció, a menys que vulgui realment abocar a l'abisme absolut del partit. És que la sensació de la ciutadania i de la crítica internacional també és que a Espanya avui encara estem parlant del rescat de les caixes. O sigui, avui s'està parlant d'un pla de caixes, 3 anys després, sent el segon país més endeutat del món, després dels Estats Units, per càpita. Això demostra una mica que no s'han afrontat quan tocaven, hem anat tard, i la sensació una mica és que Zapatero s'ha desbordat, és a dir, ha intentat ara remuntar el vol, però massa tard, no? És com aquell avió que diu, no, és que és massa tard i tens ja pitant l'avió que te'n vas avall. No es coneixen casos d'altres presidents, o sigui, la premsa internacional no diu que la senyora Merkel ha de plegar, ni que, és a dir, només es dona en el cas espanyol. No, que tiene el partido detrás, yo estoy trabajando por él, etcétera. Un altre supervivent, una persona que va pactar amb el PNB, ser vicepresident del País Basc, que ara ha tornat, etcètera. Però si té tots els presidents autonòmics tremolant, dient-li al Zapatero que ho digui abans de les eleccions, que plega. L'altre dia el de l'Extremadura, i el Barreda l'altre dia també demanaven, escolti'm, i és lògic. Que els pugui ajudar una miqueta. Són presidents que tenen bons resultats autonòmics, com és a Castella-La Manxa o a Extremadura, que poden perdre el seu govern pel llast que suposa Zapatero com a plebiscit en aquestes eleccions. Jo crec que això de La Vanguardia i del Mundo que sortia avui, el que fas és que Jáuregui el que li trastoca són els plans de fer-ho després, perquè clar, si això surt avui, que estem al gener, la pressió pot ser molt forta d'aquí a les autonòmiques i municipals de tot Espanya, perquè aquests barons diran, si ja ho ha dit La Vanguardia del Mundo i ja s'ha corregut de què tal, espavileu perquè ens fotreu les nostres eleccions. Jo crec que aquesta pressió ens deixarà notar molt. És evident que hi haurà, està havent-hi canvi de cromos, i que el principal adalit o enllaç que hi ha entre el govern de Catalunya i el govern central, que és el meu bon amic, el senyor Duran i Lleida, doncs està fent un ofici, en aquest cas, de mantenidor. Si jo m'hagués transformat totalment en els sostres, diria Mamporrero, però com que no m'he transformat, no ho dic, doncs està fent això, aquesta tasca, i a mi em desagrada profundament. No, jo crec que sí, jo crec que vaig més enllà, m'atreveixo a dir, és una opinió personal, al marge aquí de partits i política, penso que hi ha un pacte sota mà entre Convergència i Unió i Rubalcaba. I dic Rubalcaba. Un pacte que no sabem fins on arriba ni quina força té, però aquests balons oxigens que deia el Miguel, que són bastant clars, els últims dies ho hem vist, de la llei Sinde fins a moltes altres lleis de suports explícits amb el tema de pensions, amb molts temes que donen Lleida i Convergència està donant suport. I també aquesta sensació una mica, jo crec, que Rubalcaba i el PSOE pensen en una possible derrota dolça o en una possible remuntada electoral, en una situació on sumant amb Convergència i Unió, ojo, sumant PSOE i Convergència i Unió, si el Mariano Rajoy no ha passat mai a Espanya en 30 anys, però si el PP no treu majoria absoluta i Convergència té la clau de qui governa Espanya, podríem trobar per primera vegada que Convergència hagués de fer allò
que li han fet a Catalunya. No sé si m'explico. És a dir, Convergència podia tenir la clau, perquè si el PSOE i el PP tenen un empat tècnic o dos escons més al PP que al PSOE, ja veuríem si jugant-se al govern d'Espanya amb una remuntada d'aquest tipus i amb un pacte estable Convergència, que és el que ha somiat tota la vida durant Lleida, és a dir, el pacte aquest estable i fins i tot de ministre o del que sigui... Ha somiat i ha demanat. I ha demanat, per tant... Aviam... Això que estic dient a sobre taula, ara pot sonar molt raro, però d'aquí un any pot ser una cosa perfectament factible, que pugui governar un PSOE amb Convergència i suports de Convergència i que Convergència tingui la clau del govern d'Espanya i el govern de Catalunya amb facilitat, li donaria un poder a Convergència increïble des del punt de vista polític. Nosaltres també anem a parlar d'unes declaracions que ahir mateix feia l'expresident de la Generalitat, el senyor Jordi Pujol, en què assegurava que la política espanyola pot portar només a dues reaccions, o a la desaparició de Catalunya com a nació en 30-50 anys, o cap a la independència. Senyor Albert Rivera, què li semblen les declaracions que ahir feia l'expresident Pujol? Doncs dues coses. La primera, que jo crec que s'ha tret la màscara o la careta, el senyor Pujol, és a dir, el senyor Pujol té documents dels anys 60 planificant la construcció nacional de Catalunya, que no ens vingui a dir ara que ha arribat el moment, m'he donat compte, no. Vostè a les seves memòries, els seus llibres, ja escrivia com s'havia de construir aquesta nació i quina era la fita a aconseguir, als anys 60 ja ho escrivia. Per tant, jo crec que s'ha tret una mica la màscara tenint en compte que Convergència governa i amb un discurs sobiranista. No ha dit res que no hagi dit l'Artur Mas o que no hagi dit el Felip Puig o que no hagi dit l'Oriol Pujol. I per altra banda, em sembla que també forma part d'aquest rol una mica de l'amenaça, no? De dir una mica, ara s'ha de debatre sobre el deute, si la Generalitat es pot seguir endeutant, s'està debatent obertament sobre una revisió de l'estat autonòmic, de les despeses de l'estat autonòmic, i jo crec que és una fórmula també de dir, escolta'm, si no feu el que volem, doncs al final la solució serà la independència. Jo crec que les dues coses, una més pràctica o més pragmàtica i l'altra més teòrica de per on va Convergència, empara una mica el que diu Pujol, s'adapta una mica al que ha dit el que ara és més majoritari dintre de Convergència i Unió, cosa que potser fa 30 anys no ho eren. Jo crec que la màscara no se l'ha treta perquè mai la portava. Jo comparteixo el criteri de l'Aguilera en aquest sentit. De tota manera, també l'Albert té raó en el sentit que Jordi Pujol és l'inductor de l'actual independentisme d'avui dia. Aquí s'acabaria la reivindicació? I va dir, no, no, en absolut, perquè si nosaltres algun dia deixem de reivindicar, ens acabem. Va ser molt sincer. Un partit nacionalista, o una federació, com és Convergència i Unió, si mai deixen d'estirar la corda, és que se'ls acaba el peix. Sí que pot passar això, però en certa manera ho tenen bastant calculat, perquè Convergència té una experiència de poder grandíssima. Convergència medeix la corda per mil·límetres. Per mil·límetres. Porta 30 anys pams la corda. És l'ADN de Botiguer, és a dir, no compris més del compte. Però una mica el que deia el Miguel de Calibà i en Roca, que era aquesta idea de, home, jo sé quan medeix la corda, la tinc molt calculat i sé quan he de demanar cada vegada, primer, perquè pugui reivindicar sempre, perquè és el meu eix principal de política, i segon, per fer-ho a plaços. Jo a vegades he dit alguna frase una mica així dura, però jo ho veig així, per simplificar, Miguel. Convergència és, anem cap a la independència, però terminis, còmodes terminis de pagament, i Esquerra és, no, no, el comptat i demà passat. Doncs no, el demà passat no és viable, Convergència va donant missatges de sí, però ara no, quan sigui una majoria, però d'aquesta manera. I jo crec que s'aconsegueix, i ho demostra els resultats electorals, aconsegueix emportar-se una part de l'electorat que no se l'emportaria si digués obertament el que ha dit Pujol avui. Això que ha dit Pujol no ho diria en campanya. Mas ho va reconèixer al debat d'investidura. Recordo que a la rèplica de Laporta comentava, escolteu, dius que vosaltres teniu la força de 4 diputats. Poder nosaltres, 30 escons ens corresponen, va dir aquesta xifra, 30 escons ens corresponen a independentistes, però tenim fins a 62 n'hi ha 32 més. I per tant, jugant aquest doble joc. I volia aprofitar també per comentar una darrera notícia que s'ha sabut avui, que Esquerra i Regrupament finalment han decidit que aniran junts a les eleccions municipals, almenys a l'Ajuntament de Barcelona. Com valoreu el fet que totes dues formacions s'hagin ajuntat per presentar candidatura a Barcelona? Jo crec que per incompatibilitat de caràcters, que no de projectes. Entre Esquerra i Solidaritat era una bomba de rellotgeria. Tot aquell discurs de la dignitat, de reagrupamentitat, ha durat un parell de mesos, la dignitat. Sobtada, jo he vist la notícia, m'ha arribat al teletip, i dic, home, jo havia sentit discursos que mai amb Esquerra un altre cop, que el tripartit, que la dignitat, que no sé què, això ha quedat una mica soterrat. Ara, estratègicament, jo entenc que Esquerra té un problema molt greu a Barcelona, que és que Esquerra té un 6,5-7% de vot a Barcelona, el tall electoral és d'un 5, i el Portavella, literalment, si es presenten
dos o tres candidatures independentistes pot quedar fora bastant fàcil, és a dir, tampoc cal, traient un 4,5 o un 5% es pot quedar fora. El qual jo crec que aquí Esquerra ha buscat aquest suport de reagrupament, em consta que també, bueno, ja s'havia publicat, no?, que intentava fer alguna cosa amb solidaritat, que tenia molt sentit fer-ho, però m'imagino que per incompatibilitats de projectes, de persones o de tot el que no sabem, doncs al final, suposo, jo crec que Solidaritat es presentarà, estic convençut. Si Ciutadans presentarà candidatura, sí, candidat... Nosaltres fem, les farem primàries, com hem fet sempre, les farem a, o l'última setmana de febrer o la primera de març, i lògicament estem preparant la candidatura a Barcelona i un, segurament entre 60 i 80 candidatures de tota Catalunya. Doncs arribem al final del programa. Albert Rivera, gràcies per haver-nos acompanyat. Gemma Aguilera, molt bona gràcies. Nit. Gràcies. També Quico Sallés, Miguel bona Durant. Gràcies bona per nit, Marta. Molt bona nit, Miguel. Espero tornar-te a veure amb tant entusiasme, encara que sigui en una altra cadira. Molt bé, així serà. Nosaltres tornem a retrobar el dimarts a les 9 del vespre en el Per al Llogar i Cadires. La pregunta del dia que els estàvem formulant sobre si Zapatero ha de plegar finalment un 92% heu considerat que sí que ha de plegar i un 8% heu votat que no hauria de plegar Zapatero. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a retrobar el dimarts a les 9. Molt bona nit.